Avui farem un pollastre al curri a l'estil tailandès. Pollastre thai, amb arròs glutinós, mongeta tendra, cuixes de pollastre, cilantre fresc, llet de coco, ceba, gingebre, pasta de curri vermell i salsa de peix. Comencem la recepta bullint la mongeta tendra, però deixant-la al dente. Fem un sofregit de ceba, gingebre i un granet d'all, i quan està al seu punt hi afegim una cullerada de pasta de curri vermell. La remenem bé i ara mullem amb la llet de coco i ho deixem coure uns minuts. Mentre es va fent el sofregit de ceba, passem les cuixes per la planxa, en aquest cas una, però per la recepta per 4 persones utilitzeu-ne 3. La marqueu només. Hi ha el sofregit de ginger, all i ceba amb llet de coco, l'hem portat a ebullició i en 3-4 minuts tenim la salsa feta. Tot seguit hi afegim els talls de pollastre tallats més o menys a uns daus gruixuts, ho tapem i ho deixem coure més o menys uns 20 minuts. Mentre es cou el pollastre, fem l'arròs glutinós al vapor 5 minuts després d'haver-lo tingut amb aigua durant 1 hora. I això tenim aquí el pollastre cuit i hem afegit una mica de suc de llima i ara ens disposem a emplatar-ho amb l'arròs i les mongetes. I aquí tenim aquest pollastre al curri tailandès, acompanyat amb arròs glutinós i unes quantes mongetes tendres saltejades.